Sabies que la cosmètica ebrenca ja és internacional? Espai Aruna Cosmètica, guardonada amb el premi Organics Clean Awards 2022, el millor producte facial. El PSC de Roquetes vol preguntar a la ciutadania sobre el futur del mercat municipal. La candidata socialista per a les pròximes eleccions municipals, Georgina Bri, vol fer una consulta popular amb tres opcions. La primera implicaria conservar el mercat amb una exclusiva finalitat comercial, per conservar el seu ús més tradicional. La segona, en canvi, aposta per una opció híbrida amb activitat comercial i la creació d'una zona de serveis i degustació per als productes de proximitat. Finalment, l'última vol convertir-lo en un equipament cultural. Tot i això, Ebri ha apuntat que l'última opció seria la menys indicada perquè a poc menys de 150 metres hi ha la Lira de Roquetes, l'entitat cultural més important del municipi. La nostra proposta ve d'implementar un diàleg amb la ciutadania. Volem consultar-ho. I això com ho podem fer? Ho proposem fer a través d'una consulta popular que ens agradaria realitzar durant el primer any de mandat. Volem preguntar als roqueteros i les roqueteres què és el que en pensen d'aquest mercat i quin ús li voldrien donar.